Sí, és un partit que teníem aplaçat i que teníem moltes ganes de jugar. Venim amb un estat de forma diferent. Ells també venen amb un estat de forma excel·lent, nosaltres crec que també. Però bé, ara mateix el Collerense és un dels equips a batre i que segurament serà un partit molt disputat. Bé, demà tenim l'oportunitat de sumar 3 punts i els altres no. És el plantejament que jo hi faig. Demà hi ha descans a la jornada, solament juguem 2 o 3 partits, crec que també juga Formentera i Platges, però tenim l'oportunitat de sumar nosaltres i que tots els equips del nostre grup no sumin. Aquest és el plantejament i l'oportunitat que no podem deixar escapar. No, bé, a veure, hem de deixar clar, el Collerense és un dels equips més complicats del nostre grup, inclòs Andratx, inclòs Manacor, inclòs Collerense. Està clar que tots són complicats, però dintre d'aquest grup hi ha un nivell, per mi, superior, on està Collerense. Collerense té un gran entrenador que ha treballat moltíssim aquest equip, que és Espada, té jugadors que estan molt compromesos amb la manera de jugar, que això és molt perillós, molt perillós. Tenim des de Donato, Oriola, Nacho, jugadors que creuen en el que diu l'entrenador, llavors això és molt poderós. Ara mateix el Collerense per mi és un dels equips més poderosos del nostre grup. Bé, som conscients de que ens enfrontarem 2 vegades aquesta setmana i la següent, però el plantejament és d'aquest partit, el partit de demà, perquè segurament el partit següent al camp del Collerense serà una pel·lícula totalment diferent. Llavors crec que encara que sigui més bé anecdòtic o curiós, nosaltres no podem plantejar aquest, tram com a 2 partits. Hem de veure el Collerense com un equip totalment diferent la setmana que ve. Aquest és el Collerense que rebrem demà i aquest és el Collerense que volem batre. Bé, sempre em fas aquesta pregunta, però de veritat no veig cap partit que no sigui clau. Per mi tots són clau, demà és clau, el següent també. No penso en la pressió que poden tenir els demés rivals. De veritat, jo solament penso en el nostre equip, penso en l'estat anímic i a nivell de futbol que està el nostre equip i estem molt contents amb això. Això és el que hem de mantenir aquesta línia i seguir creixent. És l'única cosa que em preocupa.